La regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de l'Eliana va presentar el passat dijous el programa d'activitats que realitzarà amb motiu del Dia Internacional de la Dona i que es perllongarà fins al mes d'abril. Amb el lema Farem visible allò invisible, la regidoria encapçalada per Isabel Montaner ha desenvolupat un pla inclusiu i participatiu que busca contribuir a la convivència i a la conscienciació de la ciutadania sobre les polítiques d'igualtat que es desenvolupen en el marc del Mes de la Dona a l'Eliana i que s'inaugurarà el 2 de març i comptarà amb diverses novetats. De febrer a abril tindrem activitats de la dona, que ara parlarem d'elles. Des de maig fins a juliol tindrem activitats al voltant de la diversitat sexual i l'últim trimestre de l'any tornarem a reivindicar el dia 25 de novembre com a Dia Internacional contra la Violència de Gènere. La principal novetat d'aquesta edició serà la incorporació de les activitats de la primera trobada d'artistes urbans. Altre fet a destacar és l'adhesió a la vaga de 2 hores el pròxim 8 de març, així com l'homenatge que es realitzarà al primer moviment sindical de dones i la conferència sobre aquest tema. El dia 8 de març, a més d'afegir-se a la vaga, des de l'Ajuntament no farem cap activitat perquè el que ens interessa és que l'Eliana, que és un poble molt proper a la ciutat de València, la gent que vulgui tinga la possibilitat d'anar a la manifestació que es fa tots els anys i que comença a les 7:30 en el Panterre. D'altra banda, i com ja també és tradició, l'Ajuntament de l'Eliana desitja unes falles lliures de masclisme i, a més de recolzar la campanya de les associacions LGTB, Marietes i El Mirall, faran arribar als casals de les 4 comissions diversos cartells promocionant la igualtat.